Hola, què tal? Anem a fer un vídeo avui per a veure el funcionament de Redis, de la base de dades clau valor, funcionant en Play with Docker, és a dir, en una màquina virtual. Anem a crear un projecte que farà servir el Node.js com a backend i el frontend serà HTML més JavaScript. Tenim aquesta estructura de directoris que podem veure en pantalla sobre el nostre projecte. Val a dir que Redis Cloud, que és la versió de Redis en el núvol, és completament gratuïta. Com podem veure, tenim en l'estructura del projecte un Docker Compose per a definir Docker Compose el que fa és definir i gestionar aplicacions multicontenidor de Docker de forma molt fàcil. En el backend, ja ho veurem, tenim un Dockerfile que crearà un contenedor Alpine Linux i instal·larà en este contenedor el Node.js i res, un contenedor per a el frontend i ja està. En principi, este serà el projecte. Aprofite que estic així i copie la URL d'ací del meu GitHub. He creat un repositori que el deixaré en la descripció del vídeo amb tot el codi i anem ja amb les comandes que també estan en el README que estàvem mostrant. És apk add git i nano. Això és Alpine Linux i el gestor de paquets és apk, per si no ho havíeu vist mai, i és apk add i el paquet que vulgueu. I res, ara el que farem és el git clone en la URL que havíem copiat i entrarem dins de la carpeta Redis Play with Docker. Així estan totes les passes, estan descrites l'apk add, el git clone, el cd redis pwd i per últim el docker compose app build. I res, amb això llancem els dos contenidors coordinats en les seues configuracions i en principi tot va a mig funcionar. Ara veurem. Fa falta una qüestió final que ara la veurem. Això està anant en principi bé. I finalment, així està, localhost 3000, anem a provar en el port. Efectivament, això és el port 3000, on funciona el backend, i ja veiem que el contenidor del backend funciona perfectament en el Node.js instal·lat. D'acord? Ara copiarem aquesta URL, la de dalt. Esta URL la copiarem. Per què? Perquè ara, quan anem al frontend, això està així, comproveu el port 3000, que funciona el backend, segueix aquest missatge que ha eixit, API d'usuaris operativa, hem d'anar al índex HTML i substituir la URL del 3000, substituir-la, d'acord, per esta URL, que és la URL del servidor backend en el Play with Docker. Ara parem, així ho veiem en pantalla, els contenidors, Ctrl+C i Shift, el Docker Compose app, i entrem en el frontend i editem el nano index. Així està, nano index HTML, i res, és anar així a la URL esta i substituir-la per la que copiem i peguem, així, dos slash, no, una soles. Efectivament, eren tres i ho hem fet. A veure, que ho he tirat massa avant el vídeo. A veure.
així, perquè es vega bé. El Docker Compose app build i efectivament alcem a altra volta, val? Tots els nostres dos contenidors de backend i frontend i entrem per el port 8080. Ara després explicaré per què és el 8080 si bé en l'aplicació, val? És una gestió d'usuaris, anem a donar d'alta, una gestió d'usuaris alta, llistat i baixa, i anem a fer-ho sobre Redis Cloud, com us havia dit. Així tenim el meu usuari, així veiem l'usuari que és seguretat informàtica, val? Així veurem com la meva base de dades, podem crear una base de dades nova, d'acord? Així tenim ISV segur, i així el endpoint per a connexió. Podem connectar-nos per Redis CLI, val? Des de línia de comandes, d'acord? O bé triar el llenguatge del backend, en aquest cas el Node.js, .NET, estaven tots ahí, uns quants, i copiar este trosset, que ara, després, quan acabem, veurem el codi per damunt i veurem com efectivament les credencials de connexió s'han de posar, no? en l'índex JavaScript. Així d'interessant, així el launch este per a manejar la base de dades, és un front-end, val? Per a la base de dades que efectivament ara veurem si carrega, que sí que carrega, que no n'hi ha res, val? Està buida. Bé, doncs anem allà. Anem així i anem a donar d'alta un primer usuari, Pepet, 1, 2, 3, 4, i el rol, doncs, admin, val? Donem d'alta i efectivament Pepet, rol admin, el veiem així en pantalla, val? Així el tenim marcat. Molt bé. Ara donarem d'alta a Pepeta, donarem d'alta i tenim un segon usuari, clau valor, donat d'alta en Redis. Així si refresquem, efectivament, veurem, així està, Pepeta i Pepet. Per acabar la demo, el que faríem és, vaig a donar de baixa, és per la clau, en aquest cas la clau és el nom d'usuari, posa Pepeta, baixa, ho troba, l'elimina, queda Pepet, veurem com en el núvol està perfectament sincronitzat, queda clar com efectivament està Pepet, i bé, fins així és el que volia. Ara em quedaria, si a cas vaig a repassar un poquet el codi. Se'n recordeu el Docker Compose que havia dit? Bé, estableix el backend que és per el port 3000, vale? I el frontend és una imatge d'Alpine Linux amb Nginx, i el port 8080 és el 80 intern, vale? És per això que des de fora en la màquina virtual de Play with Docker tinc que anar al port 8080. Pel que fa al backend, tinc un Dockerfile, ara si a cas el veiem, que utilitzo un Alpine Linux, val? I així, faig una referència al package json i run install lo del paquet, vale? I així en les comandes poso en marxa el node i l'índex JS, així està, l'Express, el Cors i el Redis, vale? Són les dependències. I bé, el JavaScript, l'índex JavaScript, així tenim, val? Això era la connexió en la base de dades, que a veure, així està en Redis, recordem, a veure on estava, així, en endpoint, connect i així, val? Això és este tros de codi, val? Perfecte, s'ha de posar, clar, són les credencials de la nostra base de dades del nostre usuari. Així tenim el get, vale? També tenim el post, i el delete, d'acord? I el listen, que està escoltant per el port 30.000, que era la demo de que tot havia anat bé. I així està, val? La demo de que tot havia anat bé.
i ja veuré. El frontend mos queda, vale. I així tenim pues, un fitxer HTML amb el JavaScript, amb les funcions, forma alta, val? Carregar, val? Forma baixa, en fi, tot el codi, val? Bueno, pues así está el listar, vale, y fins así. Bueno, pues este es el vídeo.